Què tal? Bon dia. A diferència d'ahir, de dispús ahir, avui hem començat el dia amb el cel completament lliure de núvols a la Comunitat Valenciana. Això s'ha traduït en temperatures lleugerament més baixes esta nit i s'ha pogut dormir millor. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com apenes hem tingut algunes boires en Múrcia que han tocat de refló punts de l'interior d'Alacant. També s'han vist alguns núvols alts a les zones de més al nord de Castelló, però en conjunt el dia des del matí ha estat sent assolellat i tot i que ha començat més fresc acabarà sent més calorós que el d'ahir. Les temperatures mínimes de la nit vegen temperatures que a la franja costanera i en punts del peritoral han quedat entre els 20 i els 23 graus, molt lluny d'aixes temperatures dels últims dies de 25, 26, 27 graus. Per tant, això ha sigut el principal motiu d'haver pogut dormir millor durant la nit. Fins i tot el litoral nord de Castelló, les temperatures han quedat per davall dels 20 graus. A les comarques més centrals trobem valors entre 16 i 19 graus. I a bona part de l'interior, tant de Castelló com de València, temperatures entre els 11 i els 14 graus. Els pròxims dies, molta gent comença les vacances, hi ha gent que haurà de conformar-se a disfrutar d'un llarg pont els pròxims dies i sembla que l'horatge serà estable, assolellat i cada dia una miqueta més calorós. Demà comencem el dia amb alguns núvols baixos en punts de la costa, que a migdia es veuran alguns núvols en zones de muntanya del nord de la comunitat, pujaran lleugerament les temperatures mínimes, però sobretot ho faran les temperatures màximes i de vesprada no descartem algun ruixat, coses molt puntuals, coses en principi de caràcter dèbil a l'interior sud de Castelló o a l'interior nord de València. La resta sol i atenció a aquest vent del sud-oest que a partir de migdia es deixarà sentir a les comarques més centrals de València, sud de València o punts del nord d'Alacant, fent pujar les temperatures que demà podran tocar de nou els 35 graus o superar-los a les comarques més centrals i en punts de la costa. L'ascens de les temperatures no serà tan marcat, però cada dia que passi també tindrem un grauet més. Demà està previst que les temperatures en punts de la costa toquen 31, 32 o 34 graus, fins i tot superant-los a les zones de la Safor o de la Marina si de vesprada entra el vent de llebeig. I de cara als dies següents, divendres, un dia de nou d'estabilitat, de sol, de temperatures un poc més altes a les comarques més centrals. Dissabte, tornarà a fer moltíssima calor, especialment a les zones del centre interior, temperatures que perfectament podran ja acostar-se, tocar o superar els 40 graus i postcanvis per diumenge, alguns núvols d'evolució de vesprada, algun ruixat puntual, però continuem parlant de sol i de calor.